Dimarts 12 d'abril, hora de repassar la informació més important del dia. Comença Notícies 9. Comencem amb un succés. I el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ha absolt el síndic socialista Ángel Luna d'un delicte d'encobriment, acusació a la qual s'enfrontava per exhibir a les Corts un informe del cas Gürtel que estava davall secret de sumari. El socialista ha mostrat la seva satisfacció, mentre que el Partit Popular, que exercís l'acusació, remarca que el tribunal ha fet prevaldre la presumpció d'innocència per falta de proves. El TSJ valencià no troba proves suficients per a condenar Ángel Luna per un delicte d'encobriment. Segons la sentència, tant la versió de l'acusació com la de la defensa són creïbles. El PP sosté que Luna està delinquint per exhibir a les Corts un informe secret sobre Gürtel i no entregar-lo a la justícia. El socialista, en canvi, diu que el document li arriba de forma anònima i després el va perdre de vista. Davant dos hipòtesis raonables, la sentència fa prevaldre la presumpció d'innocència. Luna s'ha mostrat satisfet i assegura que ha reforçat el paper de l'oposició. Los que estamos pidiendo explicaciones, pidiendo transparencia y pidiendo que los gobiernos se ajusten a lo que les obligan las leyes. Per al PP ha quedat demostrat que Luna ha mentit. La sentencia demuestra que Luna ha mentido, porque considera probado que conocía que el documento que exhibió en las Cortes era secreto. La sentencia la absuelve porque existen dudas acerca de su plena culpabilidad. El tribunal absol Luna i sentencia que no hi ha mala fe en l'acusació, per això declara d'ofici les costes. Servicis informatius de Televisió Valenciana. Com Déu mana.